víctima per la homofòbia. Crec que pues, ja des de fa 7 anys crec que aquest moment era ja molt important i des del nostre col·lectiu pensem que aquests són els actes verdaderament importants, no? Perquè després sí, podem fer moltes campanyes, festes, etc. Però quan tenim un cas com este, no? on Javier simplement per ser gay és assassinat i amb un crim tan atroç i en una ciutat com així Gandia, que sempre ha sigut sinònim de llibertat i de poder viure tots en pau lliures, doncs creiem que és molt important que institucionalment Gandia diga no a la homofòbia i que verdaderament planti cara contra tots els discursos homòfobs que estan, per desgràcia, últimament apareixent i per això creiem que és molt important perquè qualsevol de nosaltres podia haver sigut Javier també, que ens podien haver assassinat simplement per ser el que som, no? I crec que avui és sobretot important recordar a Javier que està així representant a totes les persones LGTBI de Gandia i per a dir que a Gandia podem ser lliures i estimar que aquí nosaltres pulvem sense tenir por. No solament del que Javier Aguell representa per a la nostra ciutat i de suport a la seva figura, avui representada per la seva família, que agraeix molt la seva presència, sinó per el que Gandia és, ja ho ha dit el president. És una ciutat on necessitem seguir apostant, invertint i educant en valors i sobretot en el respecte a la tolerància i a la diversitat. Perquè estimem qui estimem, Gandia ens vol, i aquest és el missatge que sempre hem de donar, amb l'esperança que en l'exemple de Javier i en l'exemple de tantes altres persones que han lluitat no consentim cap atac ni a la tolerància ni a la llibertat, ni sense dubte tampoc a la diversitat. Necessitem perseverar en els valors de la tolerància, del respecte a la diversitat i necessitàvem complir amb el que el plenari de l'Ajuntament de Gandia va dir, amb el suport de totes les forces polítiques, que era el suport institucional, que és tant com dir el suport cívic a la figura de Javier, per a no consentir cap atac homofòbic més i sense dubte també el reconeixement dels valors que Gandia té i que Gandia respecta com a ciutat. Agrair-vos a tots la vostra presència, el compliment d'un deure que a més és una convicció per a tot l'Ajuntament en aquest homenatge a Javier Aguell i sense dubte el millor homenatge que podem testimoniar és gràcies a Mare i a tota la família. Aquí ara després també tindrem un record per a ells perquè res pot aliviar el dolor d'una pèrdua, però almenys el que pot fer l'Ajuntament de Gandia i la ciutat és demostrar el calor cap a la família i cap a la figura de Javier amb tot el que la seva figura representa per a nosaltres. Moltes gràcies. Buenas tardes. La verdad es que no tuve ninguna duda. En cuanto me dijeron el acto de hoy, lo que representaba, no tuve ninguna duda de venirme a acompañaros y sobre todo a daros las gracias. Daros las gracias por restaurar la persona ¿cómo se llama? De Javier, la persona de Javier. Mirad, es inconcebible que en un país donde más leyes individuales y colectivas de más derechos tenemos, que estemos viviendo otra vez. Yo soy mayor que la mayoría de todos vosotros. ¿Cómo es posible que esté viviendo lo que en mi juventud estábamos viviendo? Ya parecía que era un hecho olvidado el de estos delitos de odio. Delitos de odio que son delitos contra los
los derechos humanos y hay que seguir luchando. Yo quiero agradecer a la asociación que siempre, las asociaciones vuestras, el colectivo vuestro, siempre tenéis ahí un estandarte de lucha, porque es de justicia, es que no es una cosa que dicen, es que es de justicia lo que se está reivindicando y se está haciendo. Mirad, ¿cuántas veces hemos dicho en esta época de pandemia, cuántas veces hemos dicho, echamos de menos ir de la mano, darnos abrazos? Todo eso está en boca de todo el mundo. Bueno, pues pensemos que vuestro colectivo nunca puede ir con tranquilidad de la mano, nunca puede exteriorizar lo que siente, lo que piensa, porque siempre hay algún cafre que nos señala, y contra eso hay que luchar continuamente. Por lo tanto, gracias por invitarme. Es un honor estar aquí con vosotros y vosotros, asociación, seguid luchando. Los tenéis a las administraciones de vuestro lado. Lo importante es que denunciéis. Si no se denuncia, no hay delitos. Si no se denuncia, no hay nada. Y ahora mismo las administraciones estamos preparadas. La policía está preparada, se está formando para saber atender a las personas que en estos momentos son vulnerables y van a pedir ayuda. Pero también necesitamos el compromiso de toda la sociedad. Esto lo pueden hacer ellos solos y la administración sola no puede hacer. Necesitamos el apoyo de la sociedad para denunciar todo este tipo de delitos. Mercedes, se llama Mercedes, ¿verdad? Gracias por estar aquí. Aquí estamos para ayudaros en lo que podamos y mucho ánimo, porque de verdad que esto es una lucha justa. Es una lucha justa y en las luchas justas es donde debemos estar. Así es que la niña Manzaya. Alcalde y concejala, seguir luchando por el bien de vuestro pueblo, por la dignidad de vuestro pueblo, que verdaderamente merece. Muchas gracias. Me parece Mercedes que esto es que te lo merece. No. Muchísimas cosas, y aquí un alcalde y una concejala, un ayuntamiento entero que lo reconoce. Muy bien. Bueno. Muy bien. Finalización.